una nova edició del debat municipalista promogut per l'ACM per abordar aquelles temàtiques que preocupen als ajuntaments del país, als servidors públics, als alcaldes, alcaldesses i tècnics locals, i regidors i regidores. Persones que també una de les qüestions que ens fiquen damunt la taula és la problemàtica amb la seguretat de la digitalització, la ciberseguretat. En aquesta jornada municipalista hem volgut abordar les diferents qüestions al voltant de la ciberseguretat, amb experiències d'ajuntaments, també amb el que seria l'escletxa digital, no? La necessitat de poder arribar a tot el territori i a totes les persones. Una escletxa digital en dos àmbits, l'àmbit territorial i l'àmbit social, i que amb el paradigma de la nova situació post-Covid encara es feia més evident aquesta necessitat d'impulsar de forma més ràpida i amb més celeritat el que serà la minimització de l'escletxa digital. Avui també hem pogut abordar i presentar la guia de ciberseguretat que hem impulsat des de l'ACM, així com també compartir qüestions i dubtes al voltant del funcionament i dels objectius de l'Agència de Ciberseguretat Catalana. En qualsevol cas, un debat municipalista més per ficar-nos al costat de les problemàtiques quotidianes dels nostres pobles i ciutats. La ciberseguretat no és només un dret i un element bàsic a protegir per part de les administracions locals, sinó que també és un sector econòmic molt important del nostre país. Més de 350 empreses que ocupen aproximadament a 7.000 persones amb una facturació d'uns 820 milions d'euros es preocupen de la ciberseguretat de casa nostra. Per tant, aquest és un element molt important que des de l'Associació Catalana de Municipis també fomentem i treballem cada dia.